passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari, en el que analitzem l'actualitat valenciana més recent, sempre en valencià i en normes del Puig. Comencem amb una notícia que afecta el mateix cor del valencianisme. El col·lectiu Corona, associació LGTBI Plus del Regne de València, acusa el president de l'Orra Penat, Enric Esteve, d'homofòbia i discriminació. Després d'estar des de juny fins a desembre buscant realitzar una conferència anomenada Grans Homosexuals del Regne de València, en la seu de l'Orra Penat, programada en principi per al Dia de l'Orgull LGTBI i de la que no se rebé ni resposta ni confirmació. El col·lectiu recalca que no critica l'entitat en si, a la que considera una entitat al servici de tots els valencians, sinó la gestió del seu president, qualificant-la de nefasta, retrògrada i homòfoba, incloent vínculs en els partits polítics de Vox i PP i en l'Església Catòlica. Una actitud molt ajuntada de l'esperit de germanor de l'entitat i que no deixa de sorprendre sabent que molts dels grans valencianistes que han passat per l'Orrat eren homosexuals. La següent notícia també va relacionar amb l'Orrat Penat, que ha celebrat l'edició número 135 dels Jocs Florals de la Ciutat i Regne de València. Els Jocs Florals són un certament poètic, literari i d'investigació instaurat en 1879, en l'objectiu d'enaltir la llengua valenciana. Maria Chaqués Boringer ha sigut la protagonista d'esta nova edició i ha ocupat la Caïra d'Or, i el seu retrat ha sigut realitzat pel pintor Toni Durà. La mantenedora d'esta edició ha sigut Naana Pastor Julián, coneguda per ser presidenta del Congrés dels Diputats en Madrid i exministra. El concert que acompanya l'acte fan oferit per la banda sinfònica de la Societat Artística i Musical La Unió de Quart de Poblet. Volem felicitar des d'este noticiari a tots els poetes guanyadors de les flors i fomentar la participació i repercussió d'este acte en favor de la llengua valenciana. Continuem les nostres felicitacions en este cas a Gorri, un jove d'origen senegalès i immigrant il·legal que arrisca la seva vida per salvar-la de Àlex, un veí de Dénia, durant l'incendi de la seva casa el passat desembre. La notícia se fou famosa en tota Espanya per considerar-lo tot un héroe. De este noticiari donem la magnífica benvinguda a esta enorme persona. Seguim en l'actualitat valenciana, en este cas en l'increïble insalubritat de la ciutat de València. La falta de neteja s'ha convertit en el principal problema dels barris del Cap i Casal. Diverses plataformes ciutadanes duen mostrant des de fa anys jardins abandonats, plagues de rates, de mosquits, fecalisme i acumulacions de fems en els contenedors, denunciant que, a part de la degradació i el perill que duen al barri, influeixen en una mala imatge per al turisme. Tots els afectats senyalen a un mateix culpable, la mala gestió de l'Ajuntament de València i la seva falta d'inversions en els barris, quedant este problema per damunt inclús que la desocupació i el tràfic, que són els següents problemes que més afecten a la ciutat. Per això l'Ajuntament de València ha decidit instal·lar carrils tirolina per tota la ciutat. Estaran operatius en 2020 i comptaran un bono tirolina de 10 viatges. El primer se preveu instal·lar entre la plaça de l'Ajuntament i la plaça de la Reina, en una desviació cap al Mercat Central i la Lonja. També se preveu que durant les falles puguin ser utilitzats com a balcó per a veure la mascleta. A la proposta s'han sumat altres medides per al tràfic, com peatges urbans per als carrers cèntrics en els que n'hi ha qui no haurà que pagar per a passar, radars en carrils bici i la primera autopista per a bicicletes d'Espanya. Òbviament, tot això són les bromes que inundaran les redes socials el dia 28 de desembre, el dia de Sants Innocents, però que fan reflexionar sobre les medides més impactants que han pres últimament l'Ajuntament de València. Entre les més reflexives trobem la reconstrucció del Palau Real de València, la plaça de l'Ajuntament de Xavier Oerlitz o el Palau de Ripalda. Grans monuments valencians que no deixaren i que no deuria dependre sa broma la seva reconstrucció. I encara més reflexiu és que les mateixes bromes s'explica que tot això serà pagat en els diners destinats a entitats catalanistes per l'Ajuntament de València, el qual en els últims anys du concedit a dir grans sumes de diners a associacions promotores del català, baix una innumerable llista de denúncies per corrupció, lo que va pensar en quines són les prioritats del govern valencià central. I ara donem pas a una xicoteta pausa publicitària. En seguida tornem. Para el vídeo un momentet. Sempre has volgut una camiseta en la que posa Regne de València? O una tassa en la senyera? Lo nostre és la teua tenda. En la seua web podràs trobar estos i molts altres productes, tots en llengua valenciana. En el codi Gent del Món tindràs un descompte en la teua compra, només per ser seguidor d'este canal. Enllaç en la descripció. I ara sí, seguim en el vídeo. Para el vídeo un momentet. Alguna volta has volgut d'aprendre valencià, però no t'agrada el valencià catalanitzat que ensenya la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana? Pues molt fàcil. Apunta't a les classes particulars de valencià que oferim en este canal. Són en normes del Puig, les normes ortogràfiques del valencià tradicional. El de casa, el de tota la vida, el de veritat. Contacta amb nosaltres a través d'este correu electrònic i demana qualsevol d'estes classes. T'ensenyarà un autèntic professor de valencià titulat per l'Orrat Penat. I ara sí, seguim en el vídeo. I tornem de nou donant pas al nostre reportatge del dia, en col·laboració amb la cadena valenciana.tv sobre el centre històric de la vila de Requena. Música.
El promontori rocós on se situa la vila ha condicionat la història de Requena i el desenroll urbà de la ciutat. Les activitats arqueològiques realitzades durant els últims anys han permès datar els primers indicis de població en la primera edat del ferro. Un altre moment cronològic és el que correspon a l'època imperial romana, segle II després de Crist, de la que se troben aljubs, un forn i divers material de construcció. Ja en època almohade, el barri de la vila tenia l'estructura típica de les ciutats hispamusulmanes. Per a l'accés a este barri mitjaval s'utilitzava l'anomenar Costera del Castell, que unia la població en el camí de Castella i que constituïa l'accés original al recinte murallat. Al marge d'esta entrada, la vila comptava en altres accessos, com la Costera de Sant Julià o de les Carnisseries, la Costera del Crist, la Costera de l'Àngel, la Porta d'Alcalà i la desapareguda Porta de Faragalla. En el barri de la vila podem destacar pel seu interès històric-artístic diferents monuments i edificis. Entre ells podem admirar l'església neoclàssica de Sant Nicolàs, les iglesias gòtiques de Santa Maria i el Salvador, la Torre de l'Homenatge, la Fortalea, la Casa Major de l'Art de la Seda o el Palau del Cid, el Museu de l'Art Contemporàneo Florenci de la Font, la Juderia i les Coves de la Vila. El centre neuràlgic del barri el representa des del segle XVI la plaça de la Vila, actualment anomenada Plaça d'Albornoz. La Casa de l'Art Major de la Seda de Requena se troba situada en un autèntic carreró musulmà del barri de la Vila, concretament en el carrer del Castell. Este museu nos mostra la importància de la seda en Requena des del segle XVII i el seu auge en el segle XVIII i la seva decadència en la segona meitat del XIX. No se sap l'antiguitat d'esta casa, però en 1740 se convertia en la seu del gremi de teixidors de la seda. En desaparèixer el gremi a finals del XIX, la casa passa per diferents particulars fins a ser comprat pels seus actuals propietaris per a convertir-la en museu. El museu està decorat en mobles i elements decoratius del segle XIX i principis del XX, però sobretot se centra en la història sedera requenenca. El museu se troba dividit en tres plantes. En la primera podem veure la recreació d'una cuina antiga i un menut saló on s'expon una còpia de les ordenances de la Germandat de l'Art Major de la Seda de Requena, que foren aprovades el 26 de juny de 1725. En la segona planta podem trobar un menut taller de costura i una sala a on, entre altres objectes, podem observar armes i monedes de diferents èpoques. En la tercera planta és on està instal·lat el verdader museu amb ferramentes i utensilis propis de l'ofici de la seda. Entre ells trobem un teler que pertangué a l'última fàbrica de sedes, filoses, llançaores, pentines i fils. Esta planta se complementa en un audiovisual que il·lustra la tradicional manufactura de teixits de seda a la que tants requenencs se dedicaren durant més de dos segles. Seguim en l'actualitat valenciana, en la notícia més important del moment. El jurídic valida l'ús de País Valencià per a jurar alts càrrecs. El debat sobre si la terminologia política és lícita a l'hora de jurar càrrecs ja té molts anys. Però en desembre de 2019, el Consell Jurídic Consultiu, el major òrgan jurídic de la Comunitat Valenciana, ha plegat la decisió de que sí que se pot jurar un càrrec en matisos polítics. Tot comença per la denúncia del Partit Popular de la Pobla de Farnals per la jura sobre l'Estatut d'Autonomia Valencià de tres concejals, dos de Compromís i un del PSC. Que juraren complir l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. El Partit Popular considerava que la jura era nula, ja que País Valencià no és la terminologia a replegar l'Estatut d'Autonomia Valencià, sinó que és Comunitat Valenciana. L'assumpte estigui molt de temps en discussió, fins que el jurídic se pronuncià i anuncià que la jura era vàlida, ja que les modificacions d'índole política eren vàlides dins de la llibertat ideològica de la Constitució espanyola. O sigui, que l'expressió País Valencià ni nega l'Estatut que s'està jurant, ni el seu valor normatiu, ni exclou el seu acatament, ni genera confusió sobre quina norma s'acata. El jurídic aclara que jurar nomenant País Valencià no supon no complir l'Estatut, sinó que només és una manifestació política, afegint també que el terme País Valencià és incorrecte a l'hora de nomenar el territori valencià, ja que este terme s'exclogue de l'Estatut quan este se forma, explicant literalment que no existís l'Estatut d'Autonomia del País Valencià en l'àmbit jurídic. Baix esta regla de tres, conviden des d'este noticiari a que se juren futurs càrrecs baix el terme Regne de València, ja que no incomplís l'acatament de l'Estatut i damunt és una terminologia que sí que està a replegar en ell, com a nom històric. Podeu comentar opinions sobre esta notícia en la secció de comentaris d'este vídeo. A continuació, en la nostra secció d'opinió, tenim com a convidat a Quique Escamilla, que nos parlarà sobre la felicitació nadalenca del president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, en la que nomena València com a part dels Països Catalans. Bon dia en alegria, valencians, en alegria, que amb és català. Bé, sóc Quique, Quique Escamilla, de Llibertadors, una pàgina de les tres redes socials més importants, Facebook, Instagram i Twitter, on estem lluitant front al catalanisme que mos invadís als valencians.
Precisament en este nou any que estem, hem vist com este tio, que és Chentola, este home ha felicitat a tots els països catalans que no existissin en una cançó que és de Mallorca i que ell ha volgut apropiar-se per ell, pels catalans i per al restant de la, dels territoris que ell diu països catalans, com per exemple València. Silaba es diu, un cant gregorià que canten en Mallorca i per influència mallorquina des de fa molts anys en l'Alguer. Este home se harta de dir països catalans, de fer accions en pro d'uns països catalans, de parlar d'ells en els mitjos, de fer acords, de fer una euroregió de que vol dir els països catalans, perquè l'euroregió la conformen les regions que ell clava dins d'aixos hipotètics i nerviosos països catalans. Pues bé, este, que ha eixit una volta a llevar-li la raó i a dir-li que no estenga les seues pretensions al territori que governa ell i que no li correspon, és mentira. Este, Ximo Puig, com s'escriu Ximo Puig o Timo Puig, lo que fa és estimar-nos als valencians, lo que fa és dir A i fer B, perquè té un montón de subvencions donades i firmades per ell i el seu equip a entitats catalanistes d'ací del Regne de València i catalanistes catalanes, perquè això qui busque el trobarà. I després este tio diu que este no parla dels països catalans i que els deixa tranquils. És tot una mentida. Una mentida com que un conseller del seu govern no para de subvencionar catalanisme dins de València. No para de fer conflicte en els col·legis en llevant la llibertat d'elecció. Ficant un pas, una marxa més al valencià, que no és valencià, és catalencià, i cada volta més català i menys valencià. I que esta gent lo que fa és ficar una marxa més i que tots els xiquets parlen totes les assignatures, sobretot les importants, en català, no en valencià, en català. Per a què? Per a donar-li un pas més a aquesta suplantació que ells estan fent en l'idioma català pel valencià. Això, evidentment, torna una altra volta a este punt, va en pro d'una estratègia per a fer realitat una follia política. Tots estos passos, este, l'altre, i tots estos d'ací donen, els demés estem afavorint-los, estem consentint-los, perquè no els trobem ni lògics ni els recolzem, però no lluitem, no alcem la veu front a les follies. I si tu no alces la veu quan els demés te descriuen malament, al final s'escolta tant lo dels demés, que dona lo mateix lo que tu te cregues o te sentes, perquè seràs lo que els demés te vegen. Només en això, que és una bona conclusió, volia acabar este vídeo, esta reflexió, esta opinió. Només que això, valencians, que visca València i visquen les senyes d'identitat del poble valencià. Una senyera que té blau des de 1377 i que no és de fascistes, i una llengua que és mil·lenària i que els nostres autors clàssics diuen que escrivien en ella i mai en català. No vos cregueu els contes d'ara moderns que estan al servici que no servei dels polítics i que tenen uns quants treballadors com tots els mestres públics que la majoria, no perquè vulguin, sinó perquè se'n troben dins d'un sistema, tenen que fer els comandaments d'esta gentola. Visca València una altra volta i bon nino, que acabem d'entrar en el 2020. Bé, i fins així el nostre noticiari sobre l'actualitat valenciana més recent. Recordem a nostres espectadors que poden donar-li un me agrada si li ha agradat el vídeo, compartir-lo perquè tot el món pugui disposar d'un noticiari en valencià i que poden subscriure's al nostre canal i activar la campanya de notificacions per estar atents a futures notícies. Podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials, que són Facebook, Instagram i Patreon, on a més podeu ajudar al canal. Però sobretot, no te baixes del submón!